La família Robinson. 陸が見える。El senyor Morton era un mariner veterà, un vell llop de mar. Segur que era de primera. Des que salparen de l'illa deshabitada, el vaixell va navegar recte i ràpid cap al sud, amb bon vent. Un estol de gavina seguia el vaixell com si els sapigués greu separar-se de nosaltres. Jo personalment estava amoïnada perquè ens seguien massa lluny i temia que no poguessin tornar. Gavines, ara heu de tornar! Us esteu allunyant de casa! No us heu d'amoïnar, ja ho saben prou. És vent de popa. Anem molt de pressa. A aquest pas podríem arribar a Austràlia en menys de 2 setmanes. Aviat hi seríem. Si continuem en un viatge tan agradable, no m'importa que sigui més llarg. Són com unes vacances. Oh, quines coses tens, Flon.
Vindrem un xàfec. Tommy, tapa el vaixell amb la tela. Issa la vela. Tothom, agafeu la tela per les vores. Va, obriu! Ara ho entenc. La tela molt gruixuda era necessària per recollir l'aigua. L'aigua de pluja és imprescindible pels vaixells petits que no poden portar suficient aigua potable. Com que és tan valuosa, la veuré directament ara. Jo també. Ha parat de ploure. Ara podrem pescar. Pescar? Sí, ara pescarem amb canya. Però què podem pescar amb canya aquí? Jo he sentit dir que els peixos són els llocs on creix l'alga marina, on el mar no és massa profund. Som a mar obert i no podem veure ni una illa. Mira l'aigua sota el vaixell. Oh, quants peixos! Oh! Oh, sí? Oh, neveu! No t'aboquis, Jack, que pots caure. No sé per què, però als peixos els agrada l'ombra i per això es posen sota el vaixell. Si només hi ha una branca que flota, s'hi apleguen a sota. Si s'ajunten els peixos petits, venen els grans per atacar-los. És sorprenent. Per això, deixant caure un fil sota el vaixell, és fàcil que puguem pescar. Doncs vols que pesquem, Tom? Sí. Com que aquests peixos no saben què és un am, piquen fàcilment. Volia agafar un peix ben gros, però el primer que he pescat ha estat petit. Torna-la a l'aigua. Compte, piquen! Aquest sí que és gros. És tan pesat que no puc. Vinga, Franz, ànim! Tom, ajuda'm. Franz, agafa la canya amb força. Tommy, agafa la corda i estira. Va, un esforç més i ja és teu. Vinga, és ben gros. Tornem a pescar? Deixeu-m'ho provar a mi. Jo també vull pescar. Que bo! És
És una brúixola. La porto sempre amb mi des del dia que em vaig fer mariner. Me la van regalar. La vida de tots nosaltres depèn d'aquest aparell. Ah, sí? Si la mantens en una posició horitzontal, t'indica la direcció correcta. Que interessant! Si la poses damunt d'un tros de fusta que floti a l'aigua dins del vaixell, funciona com l'agulla nàutica. Però aquest vaixell és tan petit i es decanta tan sovint que no serviria. Doctor, afluixi l'escota de babord una mica més. De seguida. Molt bé, així. Ja fa 5 dies que naveguem. Jo ja estic cansat. Heu viscut en una illa deshabitada més d'un any. No tindreu paciència per 5 o 10 dies, ara? Sí, senyor. Caram! Un cop de vent. Agafeu-vos fort on pugueu. El vaixell està bé, senyor Morton? Sí, està bé, i a més no pateixi. Aquesta època no pot ser un tifó. Què és un tifó? És una tempesta que neix als tròpics. Un tifó moltes vegades és mortal en un viatge pels mars del sud. Oh! Abaixeu la vela! Abaixeu la vela! A l'ordre! Fiquem la càrrega amb cordes. Compte, no deixem per res del món que caigui l'aigua al menjar. Encarreguis dels nens, senyora Robinson. Esclar. No surtis. Després de lluitar contra la tempesta encara va ser pitjor. Va arribar la calma. El vaixell no avançava, no hi havia ni una sola guspira d'aire i el sol cremava molt. No hi ha més remei. Hem de descansar, no es pot fer res. Sí. Però en arribar la nit la calma continuava. Ja feia 2 setmanes que havien pujat a bord del vaixell. No he agafat res una altra vegada. Perquè deu ser que no hi ha peixos. Avui fa 3 setmanes. Senyor Morton, avui fa 3 setmanes justes que vam embarcar. Una setmana més de la data fixada. Ja hauríem de començar a veure Austràlia, no és així, senyor Morton? Em temo que hem equivocat el rumb. És possible que hàgim derivat excessivament cap a l'est, enduts per un corrent. Des del desadia vaig marcar rumb. Vaig calcular que d'aquesta manera arribaríem a la costa est d'Austràlia. Creus que podrem arribar a Austràlia algun dia? M'agradaria veure terra tan aviat com fos possible. Si ara anéssim cap a l'Antàrtic seria una desgràcia inevitable. De menjar per les gallines? I el menjar per nosaltres també s'està acabant. 4 talls de papaia! Només queda això? Sí. Encara tenim alguna altra cosa de menjar. On és, senyor Morton? Hi ha pollastres i cabres per menjar. Què ens menjarem primer? Què? Ho ha dit per fer riure, oi, senyor Morton? No és per riure, això.
No hi ha volta de full que sacrificarem els animals perquè nosaltres puguem viure. Començarem amb els pollastres i deixarem els animals de peu rodó per més endavant. No pot fer-ho! Han fet ous! I es poden menjar! Mireu, n'hi ha 3! Déu meu! Senyor Morton, encara podrem viure un dia o 2 més, sense matar les gallines. Encara que no els matem, moriran de fam perquè no els hi queda menjar. No hi ha aigua. És tota la que tenim. Tinc set, porta'm aigua! Tinc tanta set. Aigua, tinc set. No puc més. Preferiria morir. Doneu-me aigua. Aigua, aigua. Aigua, doneu-me aigua. Aigua, quina set. No beguis, Flon, si ara beus et moriràs. L'aigua salada és mortal. Si no em moriré de set. Aigua, vull aigua. No hi ha més remei, cal usar l'últim recurs. No, senyor Morton, no es mengi cap animal. Sisplau, senyor Morton, no es mengi mai les gallines ni les cabres. Si és dolç. És mel, Flon. L'he guardada durant tot el viatge pel darrer moment. Encara podrem viure 1 o 2 dies més. I també els animals. Senyor Morton, gràcies. Carai, Flon. Ha pogut pescar, doctor? No, però veig alguna cosa allà. Què passa? Una fulla de palmera! Encara és verda. Això vol dir? Vol dir que la terra no és lluny. Senyor Morton! Doctor. Terra! Què? Terra! Estic segur que és terra! Terra! Anna, Franç, aixequeu-vos! Terra, terra! Què? Estem salvats. Quina meravella!
Ja som a Austràlia.